Sap, sí, que qui m'ha donat el número? Un amic. Li he de dir el nom, també, Manel Zamora, Manel Zamora, sí. És que ell m'ha dit que... Sí, el polític, Manel Zamora, sí, m'ha dit... No, això no, això tampoc. No, una noia normal, sí, una noia normal i tot, sí, però hauria de venir de seguida. Si triga gaire, ja no caldrà. No, ja pagareu que sigui, és igual, però que vingui de seguida. L'adreça, i per què li he de donar l'adreça? Avinguda Pearson 20, sí, és un xalet, sí. El telèfon, també. D'acord, 9 3 8 8 8 6 9 6 sí. Però que vingui ràpid, perquè si no ja no caldrà, Sap què? Que agafi un taxi. Ja el pagaré, també. Ja el pagaré. Que vingui, d'acord? Adéu. Encara nostre. Em dic Vicenta Bellofré, soc de la companyia del gas. Venia a fer la revisió dels cremadors. Quins cremadors? Els fogons de la cuina. No fa pas gens. És una revisió ràpida. Cal que pensi en la seva seguretat i en la de la seva família. Sí, però què es pensava? Sí, no, què fos? Fora, dic, fora. Que no digui que vostè, home. Ja li he dit que no vull res especial, una noia normal i corrent, i que vingui de seguida, sisplau. Adéu. Ho sento, La seva obligació és fer la revisió del gas. Cal que pensi en la seva seguretat i en la de la seva família. La meva seguretat m'importa res. No es pot fer bromes d'aquestes coses. Doncs jo faig broma o que em surt dels anells. Per què em parla amb aquest to? Ara foto el cap i no m'ho prenc. No! Deixi'm només que li expliqui quina és la funció dels nostres protectors. És un segon. Aquests protectors són els únics dissenyats per la companyia del gas. La seva missió és evitar que qualsevol líquid pugui apagar la flama del cremador. I per què? Vostè em preguntarà. Doncs li posaré un exemple. Vostè posa la llet a escalfar i se n'oblida, no se'n recorda. I per qualsevol cosa no té importància. Li truquen a la porta, està mirant la tele, es rellisca, es clou un cop al cap, es desmaia i la llet bull i vessa. I apaga la flama. Amb el perill que comporta una fuita de gas inadvertida. Doncs amb aquest protector és impossible que això pugui passar, perquè el protector impedeix que el líquid arribi a la base del foc. Enginyós no. Una petita inversió per evitar una gran desgràcia. Cal que pensi en la seva seguretat i en la de la seva família. Perdoni, per quina companyia diu que treballa vostè? Per la companyia del gas. Ja, però quina companyia? La companyia del gas. Vostè no treballa per cap companyia? Ah, no? Ja. Aquí posa que és la companyia del gas, sí. Però no és una companyia del gas de veritat. I com n'està tan segur vostè? Coi, perquè jo sóc el conseller d'Indústria i Energia. Fins aquest matí ho era. Disculpi, què em queda? Conseller Conseller... de la Generalitat. Com un ministre. Sí. I que porta alguna credencial, vostè? No. Jo sí. Com si això que vostè és qui diu què? Coi, jo porto targetes, soc licible. Pues que no em coneix. Ja de política. Però si últimament ha sortit molt per la tele, o és que tampoc es mira la tele? No. A més, ja se m'ha despertat la cuina allà. Fora! No! Anem a la cuina que li ensenyaré com funcionen els protectors. Per què no? Que li compri aquest
A més, li regalem aquest raspall especialment dissenyat per una còmoda i eficaç neteja. 280, sí, 70 per 300 i poc de res. No m'havia trobat mai ningú que em comprés 4 jocs. Li torno. No! Propina! Vaig. No, que no puc! Vostè m'ha comprat tot el que portava? No els vull! Torni-los a vendre! No, no els puc tornar a vendre. Vostè els ha comprat i se'ls ha de quedar. Home, seria una estafa. Estafa que vostè diguin que aquest coll de tremadors! Protectors! Els cremadors són els fogons de la cuina. Igual, què vostè digui? Ministre d'Energia. Ja em sembla que vostè no és ministre d'Energia ni de res. Això té raó, des d'aquest matí ja no ho soc. No m'estranya que vagin acomiadar. Que no m'han acomiadat? Sap què és un cremador de gas? No m'han acomiadat, he dimitit! I no pas pel fogó de la cuina! El veig molt crispat. Au, va, doni la mà. És que llegeixo les mans, va, que li faré gratis. Però que tinc. L'altra mà. Me'n vaig. Què he vist? Res. Pot dir si jo sí crec en aquestes coses. Doncs si no hi creu, no paga la pena que li expliqui. Però em pica la curiositat. Mira, una persona que es gasta 300 euros amb uns aparells inútils vol dir que no li dona cap valor a les coses, I això és molt trist, Molt trist. I escolti, i qui ha trucat abans? Una puta. Què passa? No, res. A mi, amb els seus diners, pot fer el que vulgui. Doncs sí, he trucat a una puta. Tota la vida que ho volia fer i ho vull fer. Hi ha alguna cosa a dir? No, res. I escolta, i per què l'han acomiadat? Que no m'han acomiadat, que he dimitit! Home, s'ha quedat sense feina, és el mateix. Escolti... Vicenta. Trobo ridícul que estigui aquí explicant la meva vida. Per què no tractes de dir-ho? Això de tu, doncs, Vicenta. Mira, pensa que has fet una bona venda. Vés-te'n cap a casa. Jo tinc feina. Espero a una puta. Mentre no arriba la puta, podríem parlar si tu vols. No, jo no vull parlar. Que sí que vols. Que no que vull. Que sí que vols. Que no que vull. Que t'hi jugues. Que no vull, que no. Que sí que vols. Que no que vull, no t'he de dir. A mi no m'enganyes. Si has trucat una puta és perquè no tens ningú amb qui parlar. I de què vols que parlem? Qualsevol cosa. Crec que necessites un ordre del dia. Què hi has vist de la meva mà? Supèrbia. Et creus superior als altres. I això fa que et sentis impune. Tot això. Sí, però costa de veure, I del meu futur, què hi diu? Ara l'altre. Mira, aquí veig una relació estable que es trenca bruscament. Però aquí n'apareix una altra que et durarà fins al dia de la mort. Que tindrà la vida molt llarga, jo. Aquesta... No, morirà jove, relativament jove. Oh, i veig una mort violenta, un accident... Té gràcia, m'estàs encertant moltes coses. I de la meva vida laboral? Aquesta. Bé. I veig triomfs, molts triomfs. Sí, acabo de dimitir. Som polítiques no triomfar, Pots triomfar amb altres coses, Tot això són generalitats. Quants fills tinc? Ja t'has dit. Oh, però les encerto. Ara et diré una cosa que no hi has vist abans. Quan has trucat estava a punt de suïcidar. Home, jo he vist una mort violenta. Tampoc puc afinar tant, Però, també, ai, pobra. I per què? Això de la feina? D'altres coses. Però és que volies matar-te? Doncs sí. Mira. Ai, va, endreça això que encara prendré mal, No t'ho pensis, que no t'ho esperaràs. Que la mà ha dit que moriria jove, però no tant, No... Em penso suïcidar avui mateix. La meva dona m'ha deixat. Sí, m'ha deixat. Per un altre. Per un! Desgraciat! Periodista de merda! Felip Pujades, que és el qual has tapat tot! No, has tapat el què? El xalet! Aquest xalet me l'ha fet un constructor que treballa per la conselleria i m'ha fet una mica de rebaixa. Per això he dimitit. Per això? No, home, perquè el cabró del Felip Pujades va treure el diari.
tot volia fer una rebaixa. Això és cosa seva. És que m'ha fet una miqueta més que una rebaixa. En realitat no m'ha cobrat res. El que t'ha regalat aquesta casa? Jo a canvi li faig fer uns treballs per la Això és molt lleig, Molt lleig, molt. Tothom ho fa. Passa que a mi m'han enganxat, tinc mala sort. Home, tothom. Tothom que pot, ho fa i qui en té ocasió, coi, que jo ho he fet, ho he deixat tot pel país. Doncs mira, tota la vida que visc en aquest país i tampoc he notat que hagis fet res per mi. És que no treballem per les persones individuals, treballem pel col·lectiu. Mira, això no ho diguis al meu barri, que encara rebries. A la Verneda no se senten gaire del col·lectiu, no. 3 anys allà en el trànsit perquè ens arreglessin una plaça. 3 anys. És que hi ha prioritats. 3 anys. I el dia de la inauguració va venir no sé qui de l'Ajuntament per penjar-se la medalla. Com si ens hagués fet un favor. Doncs li va rebentar les 4 rodes del cotxe i li va prendre els pantalons. I se'n va haver d'anar a casa amb calçotets. Prioritats. Com aquell xalet, oi? No està gens malament, Les finestres una mica petites. Sí. Però és xulo. Jo no en tindré mai cap de xalet. Qui té iniciatives, tira endavant. Aquestes frases us les ensenyen o surten de dintre? Tens raó, ja no sé parlar com la gent normal. La política se't fica a les venes, no saps tu. Et semblarà impossible, però en el fons t'envejo. Que tu enveies la meva vida anònima? Doncs té collons la cosa. Mira, si vols te'n faig un petit resum. Visc en un forat de 45 metres quadrats, amb més taques d'unitat que el Titanic. I estic casada amb un individu dropo i fastigós, que no treballa, ni vol treballar, ni vol fotre res. Només seu davant la tele amb una cervesa a la mà. I de tant en tant fot un rot. No d'un pare, que em perdoni, que no vol ni eixugar-se la bava, però no pot. I jo no puc cuidar com es mereix, perquè he de sortir a buscar-me la vida. Què? Continuo o encara m'envelles? No, ja n'hi ha prou. I el meu home de tant en tant s'aixeca del sofà i em casca. Això sí que no. Si et pega, deixa. Sí, ja m'agradaria, però és que ell no vol. Deixa-ho encara que vol. Home, no és tan simple per mi. Si el deixo, em mata. I dius que no treballa ni fa res? No, però té diners al cabró. Vés a saber d'on els treu. Ara jo no veig ni un duro. La meva vida sí que és una merda. Soc jo la que tinc motius per suïcidar-me i en canvi estic aquí escoltant les teves penes. I tot? Perquè t'han regalat un xalet. Pobret. Soc jo la que tinc motius per suïcidar-me i ens acabo tot a prendre pel cul. Va, dona la pistola, que l'únic que puc fer això és... Hòstia! La puta! Ho sento, però te n'hauràs d'anar. Ha arribat la professional. Estic segura que ara se't solucionaran tots els teus problemes. Però pensa que després t'has de suïcidar, No se t'oblidi. Vicent! Estic segura que us entendreu. Ella també treballa pel col·lectiu. No, sé que m'ha agradat molt de parlar amb tu, que feia molt temps que no ho feia. Seu, li diré que se'n vagi. Hola, guapo. Hola. Soc la Iolanda. Què hi fa aquesta aquí? Escolta, jo sé que se'n grup res de res, Això ho hauries d'haver trucat per telèfon. Disculpi que l'hagi fet venir fins aquí, però he canviat d'opinió. Ja no necessito dels seus serveis. Si em pot dir qual li dec, sisplau? Faràs servir aquesta per desembossar? No sigui vulgar! I digui'm qual li dec! I el meu putero em diu que sóc vulgar. Sí, i no té per què ofendre la senyora. Per què no li sentit l'hora ja d'ofendre la senyora? No sigui impertinent. Vulgar, impertinent, però tu de què vas? Vulgar, impertinent i mal educat. I sap què li dic? Ara no li penso pagar. Només li pagaré el taxi i prou. Que no em No, penses... em pot denunciar si vol. Tu no saps a qui et jugues als quarts. El taxi i prou, quan és? Dóna tots els calés que tens a casa i així no hauré de fer números. Que pot una pistola? Ai, sí, senyora, una pistola, la veig molt atenta. Una pistola. Sí, una pistola, sí. És de veritat. Posa'm a prova. Què he de fer? Donar la tasta. No. Dic per posar-te a prova, que queda fer per posar-te a prova. Anem amb aquest. Mentre jo t'apunto amb la pistola, ella està paralitzada per la por. Tu agafes tots els calés que tens a casa i me'ls dones. Jo marxo tranquil·lament. És fàcil. Pots fer-ho. No donaré ni un duro, puta!
sabia ben bé a on, però ara me l'ha resolt. Dispara! Barjola! Qui ets, Pompeu Fabra? Isidre! Dispara! Està bé, si és el que vols. No. Què fas? Si el dispares a ell, abans no hauràs de matar. Para, que és la meva vida. No li facis cas, que no vol pas morir. Tens una pistola, fes-la servir. A veure què diràs ara. Marculpa! T'hauria de matar només pel vocabulari. Ara, com una cosa t'aclareixo jo, No penso marxar d'aquesta casa sense els calés. Doncs ara, sóc jo el que t'aclareix el mecanisme. Si vols els meus diners, m'hauràs de matar a mi. I si primer la mato a ella? No, ella no té res a veure. Au, va, vinga, va, mata'm. No et tallis, que la meva vida és una merda. Doncs no faré ni t'ho explico. Si la mates a ella, no veuràs ni un llum. A veure, un moment, sisplau. A qui he de matar perquè em toqueu els calés? A tu o a ella? A mi! Si el mates a ell, a mi també. Parem un moment i reflexionem. Normalment, quan algú t'apunta amb una pistola, té por que el dispari, no el contrari. El que no es pot fer és quan algú t'apunta amb la seva bona voluntat és demanar que et dispari. No podem anar pel món d'aquesta manera. Sincerament, voleu que us mati? Sí. Els dos? Sí. Doncs no us dispararé. Us dispararé els genolls. Us mutilaré. Això no són maneres, A mi més, que fas el que vull. El que passa és que l'Isidre té raó, que ets una mala educada. Si haguessis vingut aquí demanant les coses com Déu mana, sisplau, estic segura que l'Isidre t'hauria donat tot el que volguessis. Clar, jo els diners... Però vens aquí amenaçant amb la pistola i així, clar. No entenc res. Però si el problema és que ho demani sisplau, està bé, ho demano. Dóna'm els calés, si us plau. No, i no, per mentir! Mira, estem fent el paperina i això s'ha acabat, ja? Si dispares a pistola, et calla, et rebento aquestes tetes de silicona. Tranquil·la, que jo no us volia pas matar, només us volia espantar. I les tetes són meves, que clar. Deixa de tocar-lo a ell i apunta'm a mi. Vicent! No t'estimes més que la deixi al terra? No. Vicent! Dispara'm a mi, apunta'm. Vicent! Què? La pistola no és de veritat. La pistola que tens no és de veritat. Va, no diguis bestieses, i tant que és de veritat. Que no, aquesta fogueig i que ara prendràs mal. No, dispara. A veure, et dic una cosa, aquesta pistola que tens de veritat o no? No ho sé. No, mira, ja veuràs, dispara! Que et dispari? A tu? Sí. Ja veig per on vas. Tu, dispara. O que diu una cosa, pensant i pensant, O dispares tu o disparo jo. Oi, quin dia! Mira, em dispararé tu mateixa. Així sabrem si és de veritat o no. A veure, si et dispares a tu mateixa, jo per què t'apunto? No! Esclar que és de veritat, però ho haguessis fet, Potser sí. Però, i el teu pare, com hagués anat tot això? Home, tu no ets com jo, tu tens algun qui pensar. Però tu també tens algun qui Oh, pensar. jo estic ben sol. No, que sí que tens algun qui pensar. Què hem de fer? Res. Aquí ningú no mata ningú. Tu te'n vas a casa i ens deixes tranquils. Si vols, mi pots matar a mi, no hi ha problema. Primer m'hauràs de pagar el taxi i el servei. Oh, és el primer que t'he dit. Quan és? 500 euros. Collons. Sí que és car. Ja t'ho deuen haver dit per telèfon. No aguanto. Ui, no en tinc prou. Els 300 dels protectors jo no te'ls penso donar. Pagar amb targeta? Pues sí, cap problema. No sabia que fos tan car. Segons el que demanis, Oh, que no passa res, jo. les coses s'han de pactar abans, si no, passa el que passa. En això, ella té raó. Si tots els clients fossin com jo, això seria un negociat. Perdoni una cosa. És la primera vegada que vinc a aquesta adreça, però vostè i jo no ens coneixem? No, jo no havia tocat mai a una... però potser em coneix de la tele. Soc l'Isidre Camí, el conseller d'Indústria i Energia. Dimitit aquest matí. El del xalet? Exacte, el del xalet. Oh, i és aquest, el xalet? Ai, Ai, sí, ben mono, tu. El quadre, un pèl gros, i les finestres un pèl petit. aquests arquitectes moderns. L'Isidre Galí, ha d'estar podrit de duros vostè. Ui, ni la meitat del que diuen.
Bé, senyor Galí, ja sap on em pot trobar. Demani per la Jo Iolanda. no tocaré pas mai més el piano. Ara, que amb la història que es porten vostès dos no sé, que és la seva dona. No, però tu penses que hauria tocat a una, que hauria tocat a tu, havent-hi la meva dona aquí? Ui! Per coses estranyes les que veig jo. Aquest matí he estat amb un pai. Ja fa temps que hi vaig, però és que no m'hi acabo d'acostumar. És un que vol que ho fem davant del seu sogre. L'home està paralític en una cadira. El sogre, vull dir, N'hi ha que els agrada mirar, n'hi ha que els agrada que els mirin, dius, normal. Però és que aquest ho fa per fotre el pobre vell. Sí. Mira, tu ni te la trobes i jo vaig aquí empenyent. Sempre és el mateix. Ho fem a la taula del menjador. Ell encara la cadira de rodes cap a nosaltres mentre jo li faig el servei. I aquell pobre ja anirà a mirar i va baixar. Sí, ja t'he vist de coses, però és que aquesta... No s'ho creuen? Doncs vinc ara mateix d'allà. M'han trucat quan anava cap a casa en taxi. Viu a la Berneda. Un home casat com la gran majoria. Mentre la seva dona treballa, aquest home li està fent l'espectacle al sogre. Si em pot posar un codi PIN, sisplau. I on és de la Berneda? Al carrer Mare de Déu de Cavadonga. Què passa? Com vas a despistar? Vicenta, espera! Però què vols que esperi? M'he de carregar aquest fill de puta. Però... Què passa? Pensa que aquest home que dius és el seu marit? Tranquil·la, Vicenta! Però com vols que estigui tranquil·la? Potser no és ell. Però si viu al carrer Mare de Déu de Covadonga i el sogre paralític. Es diu Manolo. Ho veus? Tranquil·litza. Si el vols pelar, t'entenc perfectament. Però no ho facis tu. Tinc el telèfon d'una gent i ningú lligarà caps. Tens calés? No, no tinc res. Oh, però això va calés. Deixa-li calés per treure's de sobre aquest cabró. Però com vol que li deixi més per matar a una persona? Una persona! Estic segura que et pega. Ara ja no tant, li fa mandra aixecar-se. Ho veu? Deixa-li calés, home. Total, els que te'ls ha robat. Això no pot demostrar. Vinga, home. Mira. Aquí et deixo la targeta d'aquesta gent. Me'l va donar una companya. I ningú dirà res. Jo hi vaig perquè soc tot una professional, però que el donguin pel sac. Perquè aquest pobre iaio, pobret. Ai, però què t'he de dir si és el teu pare? Ai, res, sense cap remordiment. Si em pot posar el codi PIN, sisplau? A mi, un home em fa una cosa d'aquestes i li tallo amb una màquina d'aquelles a tallar pernil dolç. Adéu. Ja diu què faig? Ai, no ho sé. És que, mira jo, que vaig amb altres dones, però és que davant del meu pobre pare, que veient com el marit de la seva filla, és que és molt brut, Ai, sí que ho és. Es mereix que el mani. Què hauria